Em dic Álvaro Gràcia. Jordi Bautista. I Carles Estruc. Soc Alba Castillo. Soy Eduardo Santamaría Navarro. Estic realitzant un doctorat industrial. Estic fent un doctorat industrial. Estudiante de doctorado industrial. Estudiant de doctorat industrial. L'avantatge més evident per mi d'un doctorat industrial és que estàs fent una recerca propera a la indústria. És una molt bona oportunitat de poder treballar en el que realment t'agrada. Es passa totalment de conceptes teòrics a pràctics. El principal avantatge és el fet d'estar en la realitat de l'empresa, que veus les necessitats que n'hi ha. Nuevas opciones de formación, estancias en el extranjero, o sea, al fin y al cabo era un cúmulo de ventajas. Si vols entrar a la indústria, és molt més adequat fer un doctorat industrial que un doctorat convencional. Jo sí que anime a tots a que ho facin.